I kissed you goodbye at the airport, held you so close to me, I said, so here we are now, and I can't stop from crying, Lily. And you said, hey, hey, ho, you know this is the way to go. You will forget about me when I'm on that plane. Forget about me when I'm on that plane. Tonight, tonight. Aquest senyor és el Juli, es diu Juli, i és el promotor de l'esport del tacatà aquí a la Barceloneta, i ara ens farà 5 cèntims d'aquest joc esport tradicional actual. Bé, aquest esport es va crear fa 75 anys a la Barceloneta, i nosaltres aquí al club és el temps que fa que estem jugant. Cada vegada hi ha més increment, hi ha uns jugadors que jo crec que són els millors del món perquè no hi ha ningú que ens faci competència i en fi, es fan uns campionats, es fa un campionat de parelles per sorteig, es fa un campionat ja de màster, diguéssim, o sigui, cadascú es porta la seva parella pensant que el que es porta és el millor. I aquests dos campionats es fan durant l'any. El maco d'aquest esport tradicional és que és en un entorn natural, a la platja, com ara veurem. Sí, a la platja, i llavors també els campionats a vegades es dilaten perquè el temps no està en funció de poder-hi jugar perquè plou o fa vent, però sempre està en plena naturalesa si no es pugui jugar. I sempre la sorra, perquè és l'únic esport que s'ha de jugar a la sorra, a les caigudes. I també el que hem vist és que és un esport on integra tothom, perquè les parelles de vegades sí que estan establertes, de vegades van per sorteig i es van conèixer, no? És el que t'he dit jo abans, i aleshores cal dir que les que van per sorteig sempre, per dir alguna cosa, n'hi ha un de bo i un de menys bo. I la de màsters, per exemple, són bons. Doncs ara explicarem, filmarem una miqueta com juguen aquí a la Barceloneta. Podeu filmar perquè tots són molt macos i veureu que quedaran molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Juli. Tonight, tonight, I wanna be with you. Tonight, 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 I wanna be with you tonight. And my love went with it. The cheetah went away, my bow cheeks hard. And the man who stood next to me said, everything is gonna be alright. I said, nothing is gonna be alright, but thank you anyway. And then I saw your face in the airplane window. I waved my hands and I shouted to you, tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight. I wore a t-shirt and my worn-out hat, abandoned as a summer cat. And as I stood there as a broken hearted, I realized you got the car keys still. So I broke into my own old car. I fell asleep on the passenger seat. I dreamed of summer sex with you, and you whispered in my ear, tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight. Why can't you leave me tomorrow instead? Why can't you leave me tomorrow instead? And above the clouds she said to herself, I can't believe how naive a man can be. That's why I love you so, and that's why I can't be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight, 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 I wanna be with you tonight. And sing it with me. But sometimes the strongest and most wonderful things are those we cannot see.
Ara aquí veiem la zona on no pot caure la pilota, és un punt dolent, està a mig metre de cada costat de la red. Estan jugant, pot tocar la pilota per baix, per dalt, i el partit és de 22 punts, amb una diferència, sempre s'ha de guanyar amb una diferència de 2 punts. Veiem que aquí tenim un dels millors jugadors d'Espanya, però bueno, és tàctica, és tècnica i és ganes. Molt bé. Mirem com treuen, sempre pot treure qualsevol dels dos, no s'han de tornar, i un peu dins de l'aro, sempre. Un peu dins del camp. Aquest noi ha tret per baix, però també pot treure per dalt. I ara canviem la parella. Ara veiem els contrincants. Com veiem, poden jugar 2 per 2, 2 contra 2 o 1 contra 1. Però 1 contra 1, el camp té 7 metres de llargada i 6 d'amplada per cada costat, llavors 1 contra 1 seria molt cansat. La pilota, si cau a la línia, es dona per bona. Veiem com treu per dalt, no sé si ho hem arribat a veure, aquest noi ha tret per dalt. La posició veiem que estan aquí un al costat de l'altre, cadascú s'encarrega més o menys d'una part del camp, que és la diferència de Badalona, que Badalona juga un davant i un darrere. Tornarem a veure com treu, i ara treu per dalt la diferència entre aquest que treu per dalt, un peu dins del camp, sempre, i aquest noi ha tret per dalt, la diferència es pot triar. I volem recordar que no ha de treure cada cop un. Tria qui treu, dins de l'equip que ha guanyat el punt, clar. Recordem un altre cop les mesures, 7 de llargada, 6 d'amplada, la red està a 2 metres, hi ha 1 metre a cada costat de la red, mig metre a cada costat de la red on no pot caure la pilota, és dolenta, i el partit és a 22 punts i es guanya amb una diferència de 2 punts. Come a chameleon.